La clorofil·la és un pigment vegetal verdós que, quan es troba immers en un medi neutre o bàsic, aquest afavoreix que el pigment es desprengui del vegetal, la qual cosa provoca que la mongeta perdi la seva coloració verd intens i, com a conseqüència, l'aigua quedi tenyida. En aquest cas, quan la clorofil·la es desprèn, es converteix en pigments derivats, com per exemple la fenolftaleïna. En canvi, quan la clorofil·la es troba en un medi àcid, que en el nostre cas és el vinagre, aquest provoca que li costi més de desprendre's del vegetal, perquè el medi àcid no afavoreix la formació dels derivats de la clorofil·la, de manera que el vegetal reté tots els pigments. Així doncs, el vegetal adopta un color verd brillant. Si imaginem un tros de bistec, tots visualitzem un tros de carn ben vermell, res comparat amb el que surt al vídeo, que resulta ser un tros de bistec que té un to més marronós. El canvi de color de la carn té a veure amb una reacció redox o bé de reducció i oxidació. Es tracta d'una reacció on un dels reactius que s'anomena agent reductor allibera un electró de tal manera que augmenta el seu estat d'oxidació. L'altre dels reactius, que és l'agent oxidant, capta aquests electrons alliberats i adquireix un estat d'oxidació inferior al que tenia, de tal manera que és reduït. En el cas de la carn, aquesta conté mioglobina. Quan aquesta està en contacte molt de temps amb l'oxigen, com per exemple quan està a la nevera molt temps, allibera un electró i es queda amb l'estat d'oxidació catió-ferro 3 positiu, que és el que dona el color marronós a la carn. La clara dels ous està formada per un 88% de proteïnes, la qual la més important és l'albumina. Les proteïnes tenen algunes propietats, una de les quals és la desnaturalització. Aquest és un fenomen químic que succeeix quan es sotmeten les proteïnes a un augment de temperatura, canvi de pH o de salinitat. Quan això passa, es desestabilitzen els enllaços entre els aminoàcids i les proteïnes, perden la seva conformació a l'espai, és a dir, la seva estructura secundària, terciària i quaternària. És per això que al fregir un ou ferrat observem un canvi amb l'estructura de la clara. Les marmelades són uns aliments que consten de grans quantitats de sucre. Aquestes quantitats afavoreixen a la conservació d'aquests productes, ja que el sucre inhibeix el creixement de microbacteris i es formen floridures. El sucre el que fa és dissoldre's amb l'aigua i, per tant, reduir la humitat dels aliments que contenen aigua. Els microorganismes necessiten aigua per sobreviure i, per tant, com més sucre hi hagi a l'aliment, més difícil serà que aquell sigui un medi òptim pels microorganismes, ja que menys aigua hi haurà. En el nostre cas, una de les marmelades estava florida perquè constava de menys quantitat de sucre, de tal manera que hi havia més humitat i era més fàcil que els microorganismes visquessin. A la segona, la quantitat de sucre era més alta, la qual cosa va fer que pel mateix temps que feia que estaven comprades, la segona no s'hagués florit.